Més enllà de que la veu és la forma per defecte en la que acabarem interactuant amb les intel·ligències artificials, cada cop més la relació home-IA és la veu, és important tractar tot allò que podem fer amb veu d'IA. Veus sintètiques, clonades o no, completament sintètiques o d'origen clonat, amb les quals incorporar amb una fracció de cost els nostres aplicatius, els nostres continguts, els nostres sistemes. Tot això ens permet unes capacitats multiveu i multidioma, com deia, a un cost molt menor que mai, d'una manera molt fàcil. Una altra cosa és que la manera tècnica de fer-ho ha de ser molt acurada, però això ja és un altre tema.